Ei, petits agricultors, benvinguts a un nou vídeo, vale? Aquest vídeo el farem aquí sentadets, parlant, que està guai. Us parlaré del que vaig fer aquestes últimes setmanes, que va ser anar a una cata de vins. Més bé, van vindre els alumnes de l'Escola Agrària Gandesa. Com vosaltres sabeu, jo estudio aquí, a l'Escola Agrària d'Amposta, i van vindre aquests, els de l'Escola Agrària de Gandesa, vale? Que ells, bàsicament, els seus cicles estan especialitzats en tema de vi i oli. Una cosa molt guai. I nosaltres, en el nostre cicle, no fem coses d'aquestes, l'únic que està bé a vegades aprendre. Així que ens van vindre a fer una cata de vins, en aquest cas, vale? Van vindre els professors i els alumnes, i va ser algo molt guai. Per això us explicaré una miqueta què vam fer, com va anar i d'aquest rotllo, vale? Bàsicament, el primer que vam fer ens van donar una copa normal, una copa de vidre. L'únic que aquesta no va ser la primera copa que vam provar. L'únic que mentre que ens repartien les copes vam estar parlant de lo típic de quins tipus de vins hi ha, vi blanc, vi negre, i després estarien els rosats i els espumosos. Però això ja és un tema a part, i després hi ha més coses. Si un dia voleu que us faci un vídeo específic de vins, parlant no sé què, no sé quantos, demaneu que ho fem. Després també vam estar parlant de tipus de coses que podem, de sentits podríem dir, del tipus d'olor, gust, tot això, no? Visual, tot això. Perquè després ens aniria bé, no? per fer el tema de la cata de vi. Per això, un cop parlat d'això, ens van repartir una copa negra, una copa completament negra que de tal forma que no podies veure a l'interior. O sigui que la part visual, d'aquest cas, quedava fora. Aquí, en aquest cas, només teníem el tema del gust i de l'olor. Al final, això era una cata cegues, en aquest cas, en aquesta primera cata. Per què? Perquè teníem que nosaltres determinar, a veure si podíem descobrir quin vi era. Els tipus. Per què? Perquè així, a cata cegues, no saps res, perquè a vegades et diuen, és un vi blanc. Tu ja vas, potser una miqueta condicionat amb alguna cosa, no sé. Però si no saps res, no vas condicionat per res del món. Per això mateix va ser algo xulo. Jo, quan vaig olorar, la meva primera olor, em va vindre que era un vi blanc. Vaig dir, això és un vi blanc, no sé què, no sé quantos. Quan vaig provar, vaig dir, no, és que potser és un negre. I de cop un company diu, és un rosat. I de cop amb un xip, així em va condicionar, vaig dir, és un rosat. Al final un vi negre, vale? Al final l'aprenentatge que em vaig endur és que, en aquest concret, és que fer cates a cega és xulo. Per què? Perquè no saps el que hi ha i penses, el teu cap està superpensant, intentes a veure si pots analitzar aquell gust, no sé què, no sé quantos. És superxulo, perquè al final, a vegades ens diuen, no, és tal. I tu ja dius, és A, però potser no, potser és B o potser és C. O sigui, és guai, no sé si m'enteneu. Després d'això vam fer el tema de la canela, que és una cosa superxula en tema del gust i tot aquest. Quin és el tema? Que no ho vaig gravar. Per això, té ràpida solució, no? Max, tens canela? En el microondas. Ara estem amb el Max, que ens ajuda a fer una miqueta de part del sabor. Per al sabor, diguéssim que hi ha dues coses, el gust directament i el gust i l'olfacte, que aquest diem retronasal, ja que alguns... Per això anem a fer una prova per entendre això. Comptem aquí amb canela. Com segurament sabeu, la canela és una cosa que quan la menges... Quin sabor té, Max, la canela quan la menges? A canela. Dolent, no? Ja està. Doncs així, fica la mà. Ai, què va ser? Vale, jo també em poso, ensenya a càmera, ens hem posat un poc de canela. Vosaltres ho podeu provar a casa, no és dolent. Si sou al·lèrgics de canela, no. I ara, per parlar això del que és retronasal com la canela, ens tapem el nas. I quan jo et digui, haurem de fer una llapada i menjar-nos tota la canela. Tota. Tota. Ok. 1, 2, 3, ja. Sap a canela? Sabe raro. No. Vale, i ara soltes. Ah. Vale. Max, ¿qué acaba de pasar? A ver. Cuando empecé a respirar, la canela sabía completamente a canela, pero si me metiera con esa cosa, la nariz cerrada, sabe completamente distinto. No sabe tan fuerte como la canela. No, és que directament no sap, perquè la canela és retronasal, necessites el nas i això, o sigui, bàsicament aquí era terra. Sí. Vale, per això mateix, això a vegades ens passa, per exemple, quan estem refredats que diem no tinc gust, no és que no tinguis gust, és que realment, com tens el nas taponat, hi ha certs sabors com la canela que són retronasals. I ara, tornem a l'explicació. Petits agricultors, ja us he explicat, ja hem vist el tema de la canela, espero que ho heu entès, més o menys. Així que ara anem a parlar de la següent cata.
la cata d'un vi blanc. Ara sí, és un vi blanc. El primer havia sigut la cata cegues amb un vi negre, ara és la cata normal amb un vi blanc, ¿vale? Aquí sí que podíem veure el vi, sí que enteníem el vi, sí que ho enteníem tot. Fins que aquí el que vam fer va ser una cata més normaleta, podríem dir, sí, una cata més normaleta. Vam fer una cata més normaleta amb el sentit de moure tot el tema per mirar els temes visuals i aquest rotllo. Jo no sé moure l'ampolla, la copa, bàsicament. És que si vam fer el tema de la llàgrima, això de que si hi ha més llàgrimes vol dir que hi ha més alcohol, si hi ha menys llàgrimes vol dir que hi ha menys alcohol. En aquest cas hi havia poca llàgrima, així que jo diria que hi ha poc alcohol. Tampoc és un vi blanc, tampoc era algo molt fort. Després d'això vam procedir a olorar una miqueta, tenia un aroma bo, i vaig provar. L'únic que ens van dir que a les cates es fa una degustació diferent, o sigui, no veus i punto, sinó que per anar bé has de fer com una mena de moviment amb la boca quan proves així. A veure, no ho sé, em va agradar perquè és com que em va vindre com molt sabor, o sigui, és com que vaig sintetitzar molt el sabor de l'alcohol i el vi blanc aquest va acabar sent un vi àcid i vaig com notar l'alcohol, no sé, em va sorprendre, em va explotar el cap aquesta part en concret. I us ho juro que al final va ser una hora de cata, jo us ho he resumit en res, en un vídeo d'uns 5 minutets, un vídeo fàcil. Però això, o sigui, tampoc vull anar molt esto, al final ha sigut un vídeo per explicar-vos una miqueta què vam fer, com va anar, i crec que és xulo. Al final us recomano que si un dia podeu fer una cata, això sí, sempre si sou majors d'edat i sempre heu de veure amb molta responsabilitat perquè l'alcohol no és algo en broma. Però dit això, petits agricultors, si voleu que parlem més sobre vins, m'ho dieu, perquè és algo molt, molt xulo. Dit això, petits agricultors, ens veiem en el pròxim vídeo i recordeu, a vegades fer cates o fer alguna nou és molt, molt guai.